Maragall genera una nova polèmica amb unes declaracions en què diu que se sent traït per Zapatero. Mas assegura que això mostra la dependència del PSC de Madrid. Centenars de persones convocades per Acció Cultural eviten el tancament d'un repetidor de TV3 a la Carrasqueta, al País Valencià. Entre els manifestants hi havia representants de tota l'esquerra valenciana. Un mort, 40 ferits i 300 detinguts. Jo diria que a nivell de societat jo constato per la gent que puja aquí a Montserrat o els contactes que jo tinc que la gent desitjaria un lideratge que marqués més un nord al país i a la societat. Estan enyorant una persona que marqui unes pautes, que il·lusioni, que proposi un camí per avançar cap al futur, no necessàriament una persona concreta. TV3 es continua veient a les comarques del sud del País Valencià. Avui el govern del PP havia assegurat que tancaria el repetidor de la Carrasqueta després que una sentència judicial els va autoritzar a fer-ho. Centenars de persones convocades per Acció Cultural ho han impedit. Els tècnics no han pogut entrar a les instal·lacions i han decidit deixar-ho córrer de moment. Poc abans de les 11 del matí, el cim de la Carrasqueta ha començat a omplir-se de gent. Centenars de persones disposades a impedir per la via pacífica que el govern valencià tancara el centre emissor de TV3. Volem TV3! Volem TV3! Llibertat d'expressió! Llibertat d'expressió! Llibertat d'expressió! Han arribat en autobusos i cotxes particulars des de València, Alacant, Alcoi, Gandia i altres ciutats del País Valencià. Hi havia representants de partits polítics, del PSPB-PSOE, del Bloc Nacionalista, d'Esquerra Unida i d'Esquerra Republicana. Cap a les 12 del migdia, funcionaris de la Generalitat Valenciana anunciaven al president d'Acció Cultural, Eliseu Climent, que després de consultar amb algun membre del govern de Francesc Camps, l'ordre era entrar a les instal·lacions i tancar el repetidor. Però no ha sigut possible, no els han deixat entrar. La Guàrdia Civil només els acompanyava. No passarem! No passarem! No passarem! Després, en el cotxe, els funcionaris han alçat acta dels problemes per complir la seva tasca. Van alçar l'acte, ens han cridat, i ja sabeu el que ha passat, que no han pogut passar perquè la gent s'ha avalotat i no han deixat entrar. I bé, de moment està redactant un acte que hem de fer unes declaracions. Sota una pluja impressionant i signats els papers, tothom s'ha retirat. Acció Cultural ha impedit avui el tancament d'este centre emissor. Segons l'entitat cultural propietària dels repetidors de TV3, per a un altre intent, la Generalitat necessita una nova autorització judicial. En Parc Marco, TV3, Xixona. El conseller de Cultura, Joan Manuel Tresserras, ha dit aquest matí a Girona que sabien que tenien la intenció de tancar i que aquesta qüestió s'ha de resoldre a través de la llei de telecomunicacions. A més, considera important la reciprocitat entre dues comunitats que tenen en comú la cultura i la llengua. Hi ha un gran camp de cooperació, som una cultura compartida d'entitat mitjana en el context europeu, hem d'aprofitar les possibilitats de fer coses junts, valencians i catalans, i aquí hi ha raons de caràcter cultural i raons de caràcter econòmic que són prou potents com perquè permetin superar les diferències polítiques que en cada moment hi pugui haver. Avui s'ha conegut la sentència del cas Roquetes, aquells 8 guàrdies civils que van ser acusats